El contracte s'ha anat complint segons se van identificant necessitats, se'n van reemplaçant, però això no és una situació que es produeixi només ara. S'ha pogut produir també en el moment del tercer any, és a dir, que durant la durada del contracte es van produint doncs, necessitats en el qual, diguem-ne, dintre del marc legal del contracte, doncs, se van reemplaçant sempre i quan el contracte ho contempli. I com a Ajuntament de Reus, doncs, torno a insistir, sempre ens estarem defensant el marc legal per garantir els recursos públics, sense cap mena de dubte.